Molt bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta reunió informativa de campaments d'excursionisme per aquest estiu 2022 que organitza la Fundació Pere Tarrés. Hi haurà una primera part de la reunió que serà informativa. Teniu també a la part de baix de la pantalla el chat on podeu anar fent algunes consultes que us anirem responent. I al final de la part informativa tindreu opció a fer l'acció d'aixecar la mà i us obrirem micròfon i podreu fer les preguntes que considereu oportunes. D'acord? Comencem, doncs. Agrair-vos primer de tot que hagueu confiat en la Fundació Pere Tarrés per les activitats d'estiu dels vostres fills i filles. Tenim una llarga experiència fent activitats de colònies i, en aquest cas, de campaments que ens apropen, doncs, a activitats a prop de la natura, que és un dels objectius principals d'aquestes activitats de campaments i excursionisme. Bé, qui som? Doncs la Fundació Pere Tarrés té una llarga experiència, més de 60 anys fent activitats d'estiu, i és una entitat gran que fa moltes activitats socials, que aquí us explico una miqueta, té les principals seccions, el moviment de centres d'esplai, que recull tots els esplais que fan activitats caps de setmana i colònies d'estiu. La xarxa de centres socioeducatius, que fan activitats diàries, extraescolars o després de l'escola, d'atenció a nens, a infants i joves que estan en vulnerabilitat. La Facultat d'Educació Social i de Treball Social, que fa els graus universitaris d'Educació Social i Treball Social. Formació, Consultoria i Estudis, que és la part de la Fundació que es dedica a aspectes de formació en el lleure i en formació social, especialment els cursos de monitors i directors que expedeix la Generalitat de Catalunya per poder fer les activitats d'estiu. Els programes educatius, que és tot el servei a les escoles a través de monitors de menjador escolar, vetlladors en aules per nens i nenes que han d'estar, doncs, acompanyats per una persona i altres serveis, diguéssim, escoles bressol i altres serveis que s'han de fer en el camp escolar. I per últim, el servei de colònies de vacances, que és on formem part nosaltres. Jo sóc en Pere Ives, sóc el responsable de l'àmbit de vacances, i ens acompanya també la Cristina, que és la coordinadora de les activitats d'estiu virtuals. És aquí, en el Servei de Colònies de Vacances, on organitzem tota aquesta campanya d'estiu, en les quals nosaltres, en aquest cas, heu apuntat el vostre fill i filla en aquest campament d'excursionisme. Servei Colònies de Vacances té aquest àmbit de vacances i lleure que representem nosaltres, on hi ha unes persones que coordinen les colònies d'estiu, és a dir, que des del staff de Barcelona, doncs, d'alguna manera fan possible que tots aquests torns de l'estiu puguin funcionar. Un cop ja ens trobem a la casa de colònies, o en aquest cas en el terreny d'acampada, hi ha un equip d'intervenció que estarà format per un director o directora de lleure i els monitors o monitores en relació d'un responsable o un monitor per cada 10 participants. Els monitors i monitores són especialistes en educació en el lleure, tenen la seva formació feta, aquesta titulació que expedeix la Generalitat, i l'experiència que els acredita, doncs, haver fet activitats d'estiu durant anys. L'equip està format per un monitor per cada 10 participants i un director en la colònia o campament. El seu treball és bàsicament la tasca pedagògica feta pels coordinadors de serveis educatius de la Fundació Pere Tarrés, que organitzem i planifiquem tots els torns i colònies. Quins són els objectius de les activitats d'estiu que fem? Doncs, bàsicament, educar la convivència en la relació, fer créixer els infants i joves, els vostres fills i filles, en aquest temps de vacances, en aquest temps de lleure que tenen, aconseguir que se sentin part integrant i important necessari del seu grup, és a dir, l'avantatge de fer aquestes activitats en petit grup és que els infants i joves esdevenen protagonistes i són capaços de prendre decisions, quasi decisions com els adults, tot i que necessiten sempre aquest acompanyament, doncs, en aquest cas, d'un adult, com és el monitor o monitora o el director de l'activitat. I després, promoure tant com puguem el coneixement i el contacte amb la natura, la descoberta de la natura i tot el que fa referència a qüestions de sostenibilitat ambiental i més en aquests temps d'emergència climàtica que vivim, doncs, que a vegades estem molt allunyats del que són els espais naturals i aquestes activitats de colònies i especialment els campaments d'excursionisme ens permeten, doncs, estar una mica més a prop amb aquesta natura i reconèixer-la. Hola,
gràcies, que m'entomo jo. Per nosaltres, per la Fundació Pere Tarrés, les estades, entenem que, ja ho ha explicat una mica en Pere, no? Però no és un moment només d'anar a divertir-se i passar-ho bé, sinó que també entenem que és un moment d'aprenentatge per ells i uns campaments, per exemple, doncs, amb joves, es treballa molt l'autonomia, perquè hauran de cuinar en grup, es fa molta vida en grup, tot i que hi ha un monitor per cada 10. En els campaments, en realitat, ens movem sempre tots junts, perquè quan anem d'excursió, anem tots junts. Quan fem joc de nit, ho fem tots junts. Val? I per tant, es crea un ambient molt, molt xulo i molt maco de companyerisme, i entenem doncs, que són estones, moments a la vida dels joves doncs, que els serveixen també per créixer com a persones, no? I adquirir doncs, valors. En el campament d'excursionisme de l'Albergada, un dels objectius específics doncs, és que els vostres fills i filles coneguin l'entorn que tenim més proper al nostre campament. I és més, hi ha un dia doncs, que fem una excursió una mica més llarga. Aquest plàning està penjat a la web. Val? Fem una excursió més llarga que fins i tot la proposta és que ens quedem a dormir de bivac al Roc de la Lluna. Vale? Normalment ho fem així. Què tenim allà a prop? Doncs les fonts de Llobregat i creiem que és una excursió xulíssima per fer amb joves i que està molt bé que ho coneguin i que si volem que els nostres joves o els nostres infants respectin l'entorn i volem que el cuidin i que el preservin, doncs els hem de presentar, els hem de fer que el coneguin, no? I des d'un punt de vista doncs, respectuós amb el medi. Altres excursions, això que us deia, al Roc de la Lluna, ara més endavant us explicaré què cal portar i com ens organitzarem, però bé, una mica una pinzellada. Però no només fem excursions, va? També tenen esports d'aventura, venen els tècnics d'esports d'aventura i els farem a... El campament està ubicat molt a prop de la Casa de Colònies de la Sala, que això també és un punt de tranquil·litat, perquè si tenim una nit que plou a bots i barrals i que les tendes se'ns inunden i de més, doncs sempre ens podem aixoplugar en una de les sales i passar la nit calents. Però llavors, o sigui, els esports d'aventura doncs, venen allà a la Casa de Colònies i les fem. També podem disposar algunes estones doncs, de la piscina. Normalment en els campaments l'utilitzem doncs, això, quan tornem de les excursions, que és el moment ideal per relaxar-se a la piscina de la casa. I si hi ha altres grups a la casa, doncs aquella hora no s'està utilitzant. Com ens organitzarem en aquests campaments? Dormirem en tendes i nosaltres, a les colònies i als campaments, ho fem exactament igual, separem nois i noies per dormir. Les tendes de quants són? Són de 4, normalment. Són tendes grans, després veureu alguna fotografia, que s'hi pot posar una altra persona més. Bé, podrien arribar a ser 5, però normalment fem grups de 4. Després, per fer el que serien els grups de tasques o els grups que s'assignen a un dels monitors, aquí sí que ja barregem nois i noies. Grups de tasques, què vol dir? Que cada dia em tocarà cuinar, rentar plats, netejar el campament? No, o sigui, un dia em tocarà seré el grup de cuinar i haurem de, amb un monitor, evidentment, haurem de cuinar doncs, per la resta de companys i pel nostre propi grup. Vale? I després hi haurà un altre grup doncs, que li tocarà el tema de neteja, de les olles o les paelles. Normalment els plats, cadascú es netejava el seu, però bé, ja això depèn una mica del grup i del director del campament. Vale? I després intentem doncs, mantenir el campament net. No? També hi ha un altre grup doncs, que li toca aquesta tasca. Vale? El que dèiem, cada grup tindrà assignat un monitor
que en aquestes activitats, així, que van tots tan junts, en realitat el que significa és que no només la directora coneix si hi ha algun jove doncs, que ha de prendre una medicació, sinó que hi ha un altre monitor que també té 10 fitxes memoritzades i que sap si té un nen és al·lèrgic a, no sé, a celíac o té al·lèrgia al préssec i si ha de prendre alguna medicació. Perquè si passa alguna cosa i la directora doncs, ha de marxar al metge o el que sigui, doncs, que, i aquest nano doncs, ha de prendre una medicació, doncs, que no es quedi sense prendre-la perquè no hi ha una altra persona en l'equip que ho pot resoldre. Val? Les activitats que fem doncs, és el que us deia, alguns esports d'aventura, però sobretot excursionisme i fer molta vida de grup al campament. Dormim a terra, en tendes, i el tema de la higiene doncs, potser costa una mica més, però bé, ho treballem amb ells, hi ha dos dutxes, ara voleu fotografies, ¿vale? Que mantinguin una higiene, que al matí es rentin la cara, es pentinin, que les tendes deixem les botes o les bambes a fora, perquè si no al matí pots morir desmaiat. El menjador i els àpats doncs, és una mica el que us he explicat, els grups de serveis, no és només com una colònia que fas un grup per parar a taula, per esperar, per servir, sinó que aquí ells agafen responsabilitat i amb els monitors doncs, han de cuinar-se el seu propi menjar. També penseu que tenim a la casa al costat, el menjar el guardem amb neveres de la casa de colònies i quan és el moment doncs, d'anar a fer l'àpat ho anem a buscar i ho preparem. Potser algú està dient, ostres, la meva filla Salia, que ho tenim en compte, ¿vale? Home, si tenim una al·lèrgia molt complicada o de més, doncs parlem-ne. Però hi ha coses que ja estan com molt adaptades a les cases de colònies i als campaments. ¿Vale? Tenim un menú ja fet, que són àpats que els nanos amb 14-15 anys els poden cuinar perfectament, són menjar de campaments. I també penseu que hi ha dies que marxen d'excursió i s'han de portar el pícnic. No? Doncs llavors, és, a la nit anterior, doncs, potser es fa una amanida de pasta i serà el que ens donarem el dia següent. Vale? Els serveis és una mica això que us he explicat, de mantenir el campament net, no? De rentar els plats, de cuinar. Intentem fer tot això seguint un horari base. En un campament costa una miqueta més que de colònies. La idea és a les 8 del matí aixecar-nos. A colònies és una miqueta més tard, però clar, aquí hem de pensar que hem d'anar a la casa de colònies a buscar la llet, el suc i portar doncs, el que seria l'esmorzar. Vale? Esmorzem, fem els serveis, ho deixem tot endreçat i net i començaríem l'activitat de matí, que poden ser els esports d'aventura, pot ser alguna activitat de coneixença per fer grup o pot ser que marxem d'excursió. Doncs, vale? Dinar, doncs depèn de si estem al campament, dinarem al campament i el grup haurà de preparar el dinar per la resta de companys o ja ens l'haurem emportat. Vale? Després de dinar, normalment hi ha una estona d'estona lliure. Els campaments és bastant normal que els nanos estiguin a la zona que habilitem com a menjador o a la zona que queda al costat de les tendes. Vull dir, no acaben entrant molt a les tendes més que per anar a dormir. I després de la tarda doncs, faríem l'activitat de tarda. Aquí diu a les 6:30, però pot ser abans, que farem una estona per berenar. I ja quan arribem al campament, que pot ser que siguin les 7, les 7 i mitja, o un dia a les 6:45, doncs o anem a la piscina i després dutxes, val? I després de... Clar, normalment aquí també el que es fa és que el grup que ha de fer el sopar és el primer que té, com si diguéssim, permís per anar-se a dutxar. Després han d'ajudar a fer el sopar. Vale? Tot això doncs, també s'ha d'anar organitzant al llarg dels campaments. I a les 8:30 començaríem l'activitat de nit i cap a les 11 doncs, hi ha la cançó de bona nit o la bústia, que es fa igual que en les colònies, i l'activitat de cloenda del dia i bona nit, cadascú a dormir a la seva tenda.
i fins l'endemà. Aquí us, bueno, us ensenyaré ara unes quantes fotografies. Aquesta és la caseta, com si diguéssim, que utilitzem per cuinar. També a fora hi ha un porxo, no? Que també es pot utilitzar per cuinar. Però, bueno, aquí dins hi podem tenir guardat doncs, bastant de material i diverses coses. Aquí podeu veure el campament. Les tendes aquestes que veieu aquí al final de color taronja les utilitzem per guardar motxilles i d'aquesta manera a dins de les tendes tenen més espai. Vale? I després també, ara em sembla que més endavant us ensenyaré el menjador, hi ha tot i una taula, i si tenim les motxilles posades aquí, doncs tenim més espai per poder fer activitats una mica més amples. Vale? Algunes activitats, no? Evidentment, aprendran a fer anar la brújula o els GPS per orientar-se doncs, per la muntanya. Aquí és el que us deia, veieu? Aquí tenim aquests ganxos, no? Que hi podem posar les motxilles i de més, però si tenim més motxilles posades en les tendes, que també ens queda més proper a on estem dormint i on necessitem les coses, doncs aquí guanyem una mica més d'espai per poder estar. Val? Aquí això és un... Aquí seria com l'aixeta, no? On hi va... per rentar les coses i això és com un invent que van fer doncs, per anar eixugant tots els estris. Vale? Aquí hi ha una dutxa i no sé si més endavant hi ha una altra. Aquí veieu que també són les piques amb alguna aixeta més i això és la taula com us dic, que està sota cobert amb un sostre, un toldo i que és doncs, per els àpats. Aquestes casetes que veieu aquí són lavabos, val? I després doncs, això són algunes de les excursions que hem fet. Això que es veu aquí que és fosc, que això és quan fan la nit al Roc de la Lluna i aquí està fent el bivac amb el sac. Val? Llavors, en els campaments és important que portin motxilla, que no vinguin amb maleta perquè... Després també, i que la motxilla doncs, puguin posar de manera còmoda l'esterilla, el sac, la roba d'abric, doncs pel dia que ens anem a passar una nit a fora. La resta de coses que no ens fan falta doncs, poden quedar endreçades o dins de les tendes o a dins de la casa aquesta fusta que heu vist. Les estones de la piscina, això és el matí en el Roc de la Lluna, repartint l'esmorzar i alguna de les activitats d'aventura que podem fer a la Casa Colònies. Excursions, bàsicament és això. Veieu que el campament aquí ens queda aquí baix. Aquest any vam muntar més tendes taronges, són les laves aquelles, i aquí doncs, bueno, vam fer un seient amb troncs. Bueno, això cada any passen coses diferents. I alguna de les activitats que vindrem a fer. El tècnic d'aventura, no? La PTT i ja tirar amb. Vale. Aquí hi ha un menú, només perquè veieu una mica per on van, no? Què és el que hauran de cuinar els vostres fills i filles, que us recordo sempre que hi ha un monitor al seu costat i que els està guiant. Vale? I després també, clar, acostuma a ser doncs, menjar així, no? Amanida d'arròs, amanida de pasta... són, no sé, doncs pot ser carn o peix però així a la planxa fet que es faci que no tingui una gran complicació de fer. Aquí diu amanida d'arròs i sopa de pasta però bueno, també es fa mongeta tendra i patata.
Llavors, tampoc ha de ser una mala experiència per ningú, però bueno, que si veiem doncs, que algú no està menjant un mínim, doncs bueno, ens posarem una mica més serios perquè el ritme de campaments és fort i per tant que ens vagi dient a mig matí és que estic marejat i no em trobo bé i quan saps que és perquè no ha menjat prou, doncs bueno, crec que ens posarem una mica més serios, però tampoc no toca, fins que no t'acabis no t'aixeques, no, això tampoc, però bueno, si no t'agrada el primer plat, doncs menja més del segon, però menys. Aquí estem en aquesta reunió a les persones del primer torn i hi ha dos torns d'acampaments aquest any. Un que és del 10 de juliol al 16 de juliol, val? Ens trobem a la casa de colònies de la sala, perquè el campament està allà al costat, a les 4 de la tarda. Podeu arribar tranquil·lament, 4 i mitja, no passa res. ¿Vale? L'única cosa és que pel dia de la cruenda, que és a les 12, aquí sí que, si us plau, sigueu puntuals, perquè normalment sempre es prepara alguna activitat i doncs, és xulo que tots els pares i mares doncs, estiguin en el moment en què no sé, els vostres fills doncs, estan fent allò que us han preparat. Potser des d'una cançó, alguna vegada muntat com una mini ruta d'orientació per fer amb vosaltres, o us han posat proves, bé, ja veurem aviam què acaba sent aquest any, però que es comença a puntual a les 12 i és important ser. I al segon torn, doncs el mateix, però ens trobem el 17, a les 4 de la tarda, i el dia 23, a les 12. Vale? Recordar-vos això, l'entrada. No patiu si és que tenim un dinar familiar i arribarem una mica més tard, cap problema. Val? Penseu que el primer dia, quan arriben, hi ha una part del campament que ja està muntada, però amb ells muntem les tendes, val? És una manera, fem algun joc de coneixença, però bueno, ja és una manera no, doncs, d'anar entrant en la dinàmica del campament. Es pot anar arribant al llarg de la tarda. I la sortida sí que us demanem puntualitat, per això que us he dit de l'activitat aquesta que fem. Vale? Aquí tenim el com arribar a la sala, venim de Barcelona. Vale? Aquest PowerPoint us l'enviarem i la reunió que estem fent s'està gravant i també la penjarem en els propers dies a la web de la Fundació, a l'Espai Famílies, que és on també us podreu descarregar les fotografies quan estiguin en marxa els campaments i és on heu pogut veure doncs, l'enllaç de la reunió. Què hem de portar? Motxilla per anar d'excursió. Vale? Cal que hi pugui portar el sac, roba d'abric, menjar i una muda. Hi ha gent que ve als campaments amb una bossa, amb un cotó d'aquests no? que s'obre així per dalt perquè és més còmode i no sé què. Vale, però llavors ha de portar a part la motxilla. Llavors jo us diria, per la meva experiència, millor que vingui amb la motxilla i ja està. Vale? Ja heu vist que hem de portar-nos a la màrfaga, a l'esterilla i el sac i roba d'abric per anar a fer el bivac. En els campaments és imprescindible que portin sac de dormir. Vale? I també la màrfaga o l'esterilla, que us demanaria, si us plau, que fossin d'aquestes que s'enrotllen. No porteu màrfagues d'aquestes que s'inflen, perquè si se't punxa el primer dia, doncs ja dors malament tot el campament. ¿Vale? I al final és més pràctic, pesa menys la màrfaga aquesta que s'enrotlla que no pas la que s'infla. Que teniu la d'inflar, bueno, doncs porteu-la. És la meva recomanació. ¿Vale? Mudes de roba interior, mitjons prims, algun mitjó gruixut, samarretes, pantalons curts. Penseu que estem al Prepirineu, que pot fer alguna nit de més fresca i que per tant ens farà falta doncs, una dessuadora o algun pantaló llarg per fer els jocs de nit, vale? O a primera hora del matí. Pijama, o hi ha gent que quan va a la muntanya doncs, porta unes malles i una samarreta. No cap més. Vale? Banyador i tovallola i una tovallola doncs, per la piscina i aquí posa tovallola per la dutxa si podeu.
Aviam, ja veurem com acaba la motxilla de plena. Però si us quedeu només amb una tovallola, doncs ja, ja està bé. Xancletes lligades. La previsió és fer una activitat al riu, que fan una mica de remuntada del riu, i per tant necessiten, per no creuar-se les pedres, doncs, portar xancleta lligada i no perdre-les. Val? Calçat còmode per caminar. Si estan acostumats a anar amb bambes, si van a la muntanya amb bambes i no han portat mai botes de muntanya o no les compreu per fer aquests campaments, vull dir, poden anar amb bambes, l'única cosa que us diria és que porteu més d'un calçat, o sigui, més d'unes bambes, perquè si un dia ens plou mentre estem baixant i el calçat queda mullat a la nit, haurà d'anar amb xancletes, doncs més val que es pugui posar unes altres bambes, i aquelles les podem posar a secar. Però si compreu unes botes de muntanya noves i el primer dia se les posa i no té prou acostumat i li surten llagues, doncs serà una mala experiència per ell o per ella. Impermeable o cangur, una gorra pel sol, els estris personals de neteja, és a dir, heu de portar el necessari amb la pinta, el raspall de dents, la pasta de dents, el xampú... ¿vale? Heu de portar també una bossa per anar posant la roba bruta, ¿vale? Encara que sigui dins de la pròpia motxilla, però bueno, que ja estigui endreçat i que estigui ficat a dins d'una bossa separat de la resta de la roba. Aquí un xandall que pot ser substituït per el pantaló llarg o el jersei. Llanterna, ¿vale? En els campaments, si ho teniu, és recomanable que portin el frontal. ¿Vale? I després també doncs, la cantimplora, plat o carmanyola i got i coberts. ¿Vale? Nosaltres en el campament tenim els plats i coberts del campament, però us demanem això sobretot pel dia que se'n van, que necessiten portar-se el pícnic, com si diguéssim. Perquè així, doncs, si poden ficar en un tàper, doncs millor. Crema de protecció solar, nosaltres a la farmàcia l'en tenim, però també si cadascú sap què és el que necessita. I la màrfaga, que seria l'estèvia. ¿Vale? Material recomanable, doncs el repassador de mosquits i les ulleres de sol. ¿Vale? I recordar-vos que ens heu de deixar la targeta sanitària original el primer dia quan arriba al campament i nosaltres la tornem l'últim dia. ¿Vale? Això és perquè si hem d'anar al metge, que espero que no, ens demanen els originals perquè estan desplaçats o estan anant al seu cap de normal. ¿Vale? Vale. Ja són grans i doncs, està bé que es faci més la motxilla, però sisplau mireu que portin tot allò que tenim en aquest llistat. Val? El llistat aquest el teniu en el portal d'inscripcions. Si vosaltres aneu a la vostra inscripció, hi ha una pestanyera que diu documentació i allà hi ha penjada una fitxa on us recorda el dia i l'hora d'arribada, dia i hora de sortida i també doncs, hi ha tot un llistat de coses a portar. Vale? Marqueu totes les peces amb el nom, encara que siguin ja grans, al final tots anem a comprar la roba al Decathlon i al final en un campament hi ha 3 o 4 samarretes que són iguals i l'últim dia queda una per allà i preguntes i tothom ja la posa a la motxilla i al final es perd. Val? Els diners són font de conflicte, demanem que no se'n portin. Potser anem un dia a la Pobla, però tampoc la nostra idea és anar a que vagin a un bar i es continuï a la Coca-Cola. Normalment, a la Pobla hi passem per anar a altres llocs a fer una excursió. Però no pretenem fomentar doncs, que vagin a consumir res. I, en canvi, si es perd un bitllet de 10 euros en un campament, doncs ens pot generar un conflicte. No podeu aparèixer als campaments mentre els estem realitzant, a veure aviam què tal va la cosa. ¿Vale? I no podeu portar telèfons mòbils, ni càmeres de fotos, ni consoles de videojocs. ¿Vale? Soc perfectament conscient que són joves i que estan tot el dia connectats a les xarxes, però el que busquem és precisament això, una setmana de desconnexió
I després també els telèfons mòbils no serveixen només per trucar, sinó que serveixen per fer fotografies, per posar-les a les xarxes al moment i podem estar doncs, fent mal a una altra persona sense voler, o volent, no ho sé, però els vostres fills no tenen els drets d'imatge dels seus companys, sinó que els heu cedit com si haguéssim a la Fundació Pere Tarrés. I llavors nosaltres, amb el mòbil que portarà la Laura, que és la directora dels campaments, ella anirà fent fotos i les anirà penjant en el dia a dia, val? Que també en el vostre portal d'inscripcions ja teniu un usuari i una contrasenya, que ara si ja entreu només veureu una foto del campament, però que allò s'activa doncs, al moment que comencen els campaments i comencen a fer fotografies i les comencen a penjar. Vale? I això estarà penjat i doncs, fins a finals de setembre us ho podran descarregar. Vale? Per tant, fotografies de record del campament n'hi haurà. I és més, quan arribeu a l'últim dia a buscar-los, veniu amb els seus mòbils carregats i ja es passaran els telèfons mòbils i es faran les fotos que creguin convenients i demés. Vale? Però nosaltres, si durant el campament trobem un telèfon mòbil, doncs el que li demanem és que ens ensenyi bé si hi ha alguna fotografia del campament. Si és que sí, doncs li demanem que l'esborri i li demanem, sisplau, que l'apagui i el guardem i l'últim dia doncs el tornem. Però, clar, o sigui, segurament a tots els campaments hi ha gent que segueix les normes, campaments i colònies, eh? I si n'hi ha dos o tres doncs, que no ho fan, doncs no queden gaire bé davant dels altres. Recordar el tema de les targetes sanitàries que recolliran el primer dia i molt important això dels medicaments amb joves. Els medicaments els ha de custodiar l'equip de monitors, la directora o el monitor que se li assigni que ha de donar aquelles medicacions. Si és una medicació que ja sabeu que l'ha de prendre sí o sí, si entreu en el portal d'inscripcions, hi ha una pestanya que diu medicacions, podeu omplir el full, l'autorització, ens poseu el nom del medicament, la dosi, quan ho ha de prendre, i ens porteu el medicament al dia de la colònia i nosaltres ho subministrarem. Què pot passar també? Doncs que, ostres, és que a la meva filla potser li ve la regla durant els campaments i li són molt doloroses i s'ha de prendre un ibuprofè, un paracetamol, el que sigui. Doncs llavors, en aquest cas, compliu també aquest document i en lloc de posar-nos el dia 1, 2, 3 de l'acabament, l'ha de prendre cada tantes hores, doncs poseu, només li dones en cas que ella t'ho demani. Llavors, doncs així ho farem i si t'ho demana, doncs li has de donar cada 6 hores, cada 8 hores i ja està. I ens porteu també doncs, a l'ibuprofè o al paracetamol. No ho poseu en el necessari dels nanos. Ja sé que tenen 16, algú pot tenir 17 anys i ja s'ho saben subministrar. Sí, però són menors d'edat encara i a dins d'una tenda potser un que sap el que li convé i el que ha d'aprendre li diu a l'altre que és la que es queixa, la que té mal de panxa, jo quan tinc mal de panxa em prenc això, i li continua, s'ho pren, li continua fent mal de panxa, nosaltres la portem al metge, no sabem que ja s'ha fet no sé què, i, bueno, i potser l'estem sobremedicant. Vale? Llavors això sí que, si us plau, és important. Que ve una medicació sobrevinguda en l'últim moment, nosaltres tindrem fulls en allà perquè ens ho autoritzeu, però és important que ens deixeu el medicament i les dosis de com s'ha de prendre. Vale? El tema de la presència mediàtica, en el Pere al principi de la reunió no us explicava que fa més de 60 anys que estem en el món del lleure i moltes vegades ens demanen doncs, si poden venir a gravar alguna cosa o fer alguna entrevista en algun dels nanos. En principi els campaments són bastant ja en endavant del mes de juliol, per tant no crec que passi, però si fos així us ho comunicaríem i si hi ha algú que diu, no, jo no vull que el meu fill surti en aquest mitjà de comunicació o això, doncs ho surt i ja està. Vale? Però ja us dic, els campaments en principi no... Normalment això és per les colònies de finals de juny, que és quan arrenca la campanya, que ens ho demana. Ara obrirem el torn de preguntes, però si algú li queda algun dubte o el que sigui, doncs pot enviar un correu a colònies@peraterres.org, pot trucar al telèfon a 934 30 16 06
I el que us explicava de l'espai famílies, val? Que en aquesta web, que també la teniu en el portal d'inscripcions, allà cliqueu en allà, poseu l'usuari que teniu, la contrasenya, i podreu anar veient les fotografies quan comenci tot plegat. També dir-vos que me n'he oblidat que ells us poden trucar un dia a la setmana. I nosaltres us donem el telèfon que portarà la Laura, perquè també pot passar que vosaltres necessiteu contactar amb el vostre fill o filla perquè ha passat alguna cosa. ¿Vale? I el telèfon de la Casa de Colònies també us el donem. Bueno, vull dir que el contacte hi és, que allò de t'amago el telèfon perquè passi de cans, que no cal. I el que he dit abans de que us podeu descarregar les fotografies doncs fins a finals de setembre o inclús una mica més. Vale. Per part meva ja estaria i ara no sé si teniu alguna pregunta. Quina pregunta quan tens ja el campionat? Vale, doncs, el primer torn, però nens o en total? Bueno, suposo que cada torn. Mira, el primer torn són... No, em referia si em deien nens i nenes. Ah, no, entenc que és nens i nenes, sí. Vale. El primer torn són... Nens i nenes. Vale. El primer torn són 13, vale? I el segon torn són 28. El segon torn està ja gairebé ple, només queden dues places, i el primer torn sí que encara hi ha opcions de que si hi ha algun amic o amiga que s'hi vulgui apuntar, doncs endavant. Vale? Normalment som els campaments, sí. Màximes 30 places i els dies que falten, doncs, poso que 7 o 8 o 10 anys o més s'apuntaran. Un torn de paraules. Podeu, sí, sí, podeu, sí, podeu aixecar la mà i... Elecció d'aixecar la mà. Podeu, us obrirem micròfon si voleu fer alguna pregunta. No sé si hi ha... De Marta, sí. Marta, endavant, com vulguis. T'obres el micro. Una pregunta. Si el meu fill no està molt avesat a fer aquest tipus de campaments i li sembla una mica hardcore al principi, com us ho muntareu? Bueno, segurament no serà l'únic, eh? Ja ens ha passat altres vegades. Tampoc és... Però no són uns campaments. Sí, exacte. Hardcore. Són hardcore, és a dir, estem parlant de les excursions que estan bé, però que no són de grans pujades ni d'arribades a grans cims. Vull dir, l'excursió de les Fonts del Llobregat és bastant planera, passa que sí que és per dins el bosc i el lloc final és bonic, perquè és un salt d'aigua, i l'excursió al Roc de la Lluna sí que fa una mica més de pujada, però es puja un parell d'hores. Ja, no em referia a les excursions, més em referia a dormir a la tenda. A la vida, al campament i tal. Sí. Va, normalment s'organitzen molt bé entre ells, al revés. Anem nosaltres a mirar aviam què passa, perquè en seguida es fan les seves històries ells, no? I la tenda acompanya, és un lloc reduït i, per tant, els 4 o 5 que hi ha a la tenda sempre fan pinya, no que sigui cap problema, això. Però, bueno, en qualsevol cas, els monitors i monitores em fan seguiment i van preguntant als nanos i em van fent tutoria, diguéssim, de com els hi va, i per intentar veure si hi ha algun participant que no s'està passant bé i no està dient res. Ah, perquè a mi el que personalment em fa por és que no pugui dormir, saps? Perquè no està acostumat a dormir així amb tenda i tal, i si no dorm, m'ho passarà fatal. Però... Això li passarà el primer dia, després ja... Sí, no, ja mira, segon dia... No, anirà més cansat i acabarà dormint. Si en algun moment fes falta que dormís en un... Bueno, li podem posar un matalàs si realment no podem a fons del terra, o si necessita dormir en una habitació, la Casa Colònies està propi i podríem evolucionar, però vaja, seria una situació excepcional que no ens ha passat mai, dubto molt. No, és només per preguntar, jo crec que no passarà res. L'alternativa de posar-li un matalàs o de buscar una habitació i buscar qui va dormir amb ell, però vaja, hauria de ser que hi hagués una contraindicació, una qüestió mèdica i que realment porta dies sense dormir, el nano està passant molt malament. Val, gràcies. Val, queda entès. Molt bé, el Martí. Sí. Era la Marta. Ah, va, va.
No sé si hi ha alguna més. Si teniu alguna pregunta més, podeu fer-ho a través del xat o aixecant la mà i obrir el micròfon. Ah, quantes nits farà un bivac? Una nit només, la nit clara del Roc de la Lluna. Allà hi ha un mirador, que hi ha una zona plana bastant gran i allà poden posar les tendes bé. És una zona cimentada, vull dir que en aquest cas no hi ha pedres. Bueno, si hi ha més preguntes, podem acabar-ho, també, la reunió, però cal allargar-la si no hi ha més dubtes. En qualsevol cas, si us genera dubte alguna cosa, teniu el correu electrònic aquest de colònies@preterres.org i el telèfon de les oficines d'horari de 9 a 18.30. I recordeu que durant els campaments disposareu del telèfon del director i de la casa de colònies de la sala per si necessitéssiu alguna situació d'urgència a contactar, doncs, ja sigui amb la direcció del campament o el personal de la instal·lació. Val, pregunten, pels que no han fet mai campaments, com ho feu pel tema d'integració al grup? Doncs el primer dia fem activitats de, com en unes colònies, crec que ben igual, jocs de presentació. Segurament no serà l'únic o l'única que no ha fet mai uns campaments. Vale? I després també és el que us explicava de que ells es munten les seves tendes i això genera bastant de riure i fa bastanta pinya i no sé, penseu també que es troben en una situació, bueno, diferent, no estan amb els papes, estan amb gent que acaben de conèixer però que estan rient, que s'estan passant bé, que a veure, aviam què em fas avui per sopar, aviam si vols cuinar prou bé, perquè si no jo demà i tiraré més sal, no sé, a la verdura. Vull dir que ja no patiu perquè, de veritat, l'últim dia quan arribeu veureu que potser estan cansats, perquè si no estan acostumats a dormir a terra, doncs potser estan cansats. Jo crec que també s'emporten una experiència molt xula i molt maca per sempre. Vale, i veureu que han fet pinya perquè és que sempre van tots junts a tot arreu. Penseu que el campament està molt equipat, és a dir, excepte el tema del dormir terra, que sí, pot ser innovadors per ells si no ho han fet mai, el menjador té una taula i unes cadires, uns bancs, hi ha una caseta amb una cuina que té fogons i una nevera, un congelador i prestatgeries, i hi ha uns lavabos que tenen un vàter normal i corrent com el de casa i que estires la cadena i funciona. I porta, vull dir que no és diferent d'uns campaments d'alta muntanya que podrien fer si tinguessin més experiència en els que el fogonet estaria enmig d'unes pedres i no hi hauria serveis sanitaris, hi ha unes piques per rentar plats, hi ha unes aixetes per rentar-se la cara, és a dir, en aquest aspecte pràcticament és com una instal·lació d'una casa diferencial doncs, que dormen a terra, que no hi ha el matalàs i el camastro per dormir. La Marta ha tornat a aixecar la mà. Endavant, Marta. Marta? Dic que, perdó, les dutxes aniran a dintre la casa de campaments o també estan posades a fora? No, les dutxes són... Són aquella cosa que hem vist a fora. Són com unes tendes individuals, així verticals, que ells es tanquen a dintre i hi ha un tub d'aigua penjat amb una pera de dutxa i hi ha un terra doncs, que xucla l'aigua i que, per tant, doncs, no s'enxarca. Vale. I es poden dutxar quan vulguin o hi ha un... O sigui... En el planning hi ha uns horaris que més aviat és l'estona abans de sopar, que és quan es dutxen. Però són diàries les dutxes, diguéssim, sí, no? Sí. Val. Sí, val, doncs... Mira, aquí... Aquí es veu una dutxa. És aquesta cosa grisa. Sí, sí. És que m'ho ha semblat veure abans, però no m'havia quedat clar si es dutxaven... N'hi ha dues d'aquestes. I l'aigua, si no recordo malament, és calenta, perquè hi ha una termostàtica que barreja, arriba aigua freda i calenta al campament i la barreja termostàtica en la dutxa. Val.
I suposo que deveu ser, bueno, els monitors deuen ser bastant rigorosos, que no hi hagin brometes i tal, no? De, ara tot... Evidentment, per això tenim el tendal aquest i cadascú es tanca aquí dintre i preserva la seva intimitat. Sí, sí, els monitors ho vigilen, això. Va, va, merci, doncs. No sé si algú més vol preguntar. Si algú més vol preguntar alguna cosa més. Tampoc hi ha massa secrets, eh? És a dir, el campament és bastant, potser bastant normalitzat. Doncs ho deixem aquí, Cristina. Moltes gràcies per confiar en els Pollers Obrer Terrers, per les activitats dels vostres fills i filles. I ens emplacem doncs, a l'inici dels campaments i veure'ns allà a la instal·lació de la Casa de Polonès de la Sala. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, bona tarda a tots i a totes.